Valldoreix va celebrar el Dia de la Música amb un concert d'alumnes del Centre Musical de Valldoreix. El Centre Musical va posar punt i final al curs amb aquest concert. En la celebració hi van participar les quatre parts de l'escola: la banda, el grup de vent, el grup de corda i l'orquestra. Els primers en aparèixer van ser els membres de la banda del Centre Musical, que van interpretar cançons modernes com Rock Around the Clock. Tot seguit van actuar el grup de vent i el grup de corda. Per tancar la celebració, els assistents van gaudir de l'actuació de l'orquestra del Centre Musical de Valldoreix.